a prop d'on és originària l'Olena. I és aquest origen mariner el que també ha marcat la decisió de viure a Lloret de Mar, una població encara tranquil·la als mesos d'hivern. He nacido en un pueblo que se llama Odessa, es también muy pueblo marítimo, y mi marido ha nacido en Yalta, que está también al lado de mar. Nos vivimos toda nuestra vida con el mar y no sabemos cómo vivir sin mar. Pues aquí siempre hace calor, siempre buen tiempo, y pues en esta ciudad viven nuestros amigos y nos ha ayudado a encontrar una casa, y pues ahora vivimos aquí. En aquest apartat racó de Lloret, poca gent coneix el passat esportiu de l'Olena, 9 vegades campiona del món en una modalitat molt vinculada a Ucraïna i a l'antiga Unió Soviètica, la gimnàstica rítmica. Els trofeus i les medalles s'amunteguen en aquest petit santuari esportiu on es venera l'esforç de més de 20 anys a l'elit mundial. Tengo nuevas medallas de oro de campeonatos del mundo, es la última. Y también tengo una medalla que nos gusta mucho, es de Juegos Olímpicos en Atlanta. L'any 2000, després dels Jocs Olímpics de Sydney, va deixar la competició. Ara, casada i amb fills, les medalles comparteixen espai amb els jocs dels petits, dos nens que ara són a escola i que han triat de moment el camí del tennis. L'Olena es va iniciar en la rítmica als 4 anys, amb la seva mare com a entrenadora. Ens explica que des de petita ho va viure com un conte de fades, sense cap afany competitiu. Això no treu que el seu treball s'hagi considerat un dels més elegants i perfectes a la història d'aquest esport. Fue mi vida, fue un mundo maravilloso que no tienen otros niños. Cuando escuchas la música, puedes imaginar todo lo que quieres. Puedes imaginarte como una princesa. Nunca quiero hacer algo como deportista. Quiero hacer algo como artista, como bailarina, como para un pintor hacer su cuadro. Segur que això va fer més fàcil la feina de la seva mare, que també dirigia l'equip nacional. Tot i que justament per aquest motiu, l'Olena tenia la sensació que s'havia d'esforçar encara més que les altres gimnastes. Si algunes persones treballen solamente para medalles, és molt difícil recoger tanto medalles. I si les persones entrenadores, deportistes, treballen sobre una idea, estar más fuerte, más bonito, más salud. I després les medalles vienen, però normalment sin mucho esfuerzo. Ara, l'Olena està embarassada d'una nena a qui espera encomanar tot aquest món. Seria la tercera generació de gimnastes, un cas inèdit en el món de la rítmica. Des de fa uns anys tenen oberta una escola que després visitarem, però s'acosta al migdia i toca anar a comprar alguns ingredients pel dinar d'avui. Els prestatges d'aquesta botiga són plens de productes elaborats a diferents països de l'est. Ucraïnesos, russos i també búlgars i armenis hi troben ingredients i marques que els són familiars. Entre els enllaunats no hi pot faltar el peix. Un dels més populars és el verat fumat, que també arriba congelat, verinat o bé en salmorra, com altres espècies del Mar Negre o del Mar del Nord. El costum de preparar conserves està molt estès a tots els països de l'est i se'n preparen amb tot tipus de verdures i fruites de temporada, com la síndria, que així poden disfrutar durant els mesos d'hivern. En nuestros países se venden por verano en unos barriles grandes y puedes beber en la calle. Y en botella es un poquito diferente, pero es muy bueno. Sin alcohol es... El kvass és un fermentat de diferents cereals, com l'ordi o el sègol, molt popular als països eslaus. Es pren com a refresc i també forma part d'una sopa, l'okroshka, amb verdures i ou. El primer plat porta els ingredients típics de la carn arrebossada amb algunes variants. En el nostre país sempre golpeem la carn. Si serà més suave i més fino. Com que el pollastre ja és tendre de per si, aquesta imatge ens ha abocat una metàfora de la disciplina. Ja hem vist parlant amb elles que això podia ser subjectiu, però i l'alimentació? Com és l'alimentació de les gimnastes? Les gimnastes no poden comer mucho dulce, muchas tartas,
prefiere comer más verduras, un poquito de carne y pescado y ninguna bebidas con gas, como Coca-Cola. Mejor no, mejor los zumos, frutas y verduras. Ella podía comer todo, pero no mucho. Por ejemplo, si ella querido comer en tiempo de verano un helado, he comprado un helado, pero ella ha comido solamente una mitad y después fuera. Porque pienso que para las gimnastas, para los deportistas y normalmente para niños, tienen que saber medida, no hacer mucho. Y este también como la cultura de alimentación, no comer tanto. Mentre parlàvem, ha estat a punt de passar-nos per alt el petit secret de l'arrebossat. L'Olena ha posat al mig de cada tall un tros de mantega abans d'enrotllar-lo i de passar-ho tot plegat per ou i pa ratllat. Es veu que aquesta manera de fer és típica de Kiev, la capital ucraïnesa. Al marge de petits detalls com aquest de la mantega o canvis en l'ordre del procés, és fàcil adonar-se que la tècnica de rebossar és comuna a tota Europa, igual que l'ús del forn per coure verdures. Mentre l'oli de fregir s'escalfa, l'Olena acaba d'embolicar albergínies, pebrots i tomàquets. En farà una escalivada, semblant a com es menja a Catalunya, tot i que aquesta és característica d'Odessa, la seva ciutat. L'Olena prefereix embolicar les verdures en paper d'alumini perquè conservin tota la substància durant la cocció. Acostumada com a esportista a una dieta sana, intenta que els seus àpats estiguin ben equilibrats. Avui també hi haurà un acompanyament de fejol. A Ucraïna es coneix com el blat dels grecs i a la resta d'Espanya en diuen blat sarraí. En tots dos casos es fa referència a les cultures que van introduir aquest cereal originari de l'Àsia central, molt consumit als països de l'est i amb Ucraïna com a tercer productor mundial. La producció de fejol al nostre país, en canvi, és tan insignificant que gairebé no entra a les estadístiques. Una cosa semblant al que passa aquí amb el fejol es veu que també passa a grans trets amb la professió de l'Igor, el pare de l'Olena, que és matemàtic. Ens comenta que entre els grans noms internacionals d'aquest camp de la ciència no coneix cap matemàtic espanyol. Rússia, Ucraïna, Amèrica, França... Les polítiques educatives soviètiques van afavorir durant molts anys l'eclosió de matemàtics, físics o químics, una inversió segura, aleshores, en època de la Guerra Freda. Però ja fa una dècada, ens explica l'Igor, aquest interès ha donat pas a altres disciplines més adients als temps que corren, com l'economia o les ciències mediambientals. Pel que fa als escacs, és ben coneguda la relació que hi ha entre aquest joc i les matemàtiques, i més encara, el predomini mundial dels jugadors de l'est. L'Igor no ha estat mai jugador professional, però sí que ho és l'Oleksei, el seu gendre, que aquests dies és a Ucraïna i a qui li agrada participar en les trobades i els campionats que s'organitzen a casa nostra. Mentre el fejol s'acaba de bullir, l'Olena enllesteix la resta de plats. N'hi ha un que ens crida l'atenció perquè sembla contravenir l'esperit dietètic de què parlàvem. Torrades de pa, integral, això sí, untades amb rave picant i amb un tall de llard per sobre. L'entrant es completa amb all cru i ens expliquen que és una tapa típica que se serveix a molts llocs, acompanyada d'un gotet de vodka. No cal dir que si es tracta d'entrar en calor, difícilment trobaríem una combinació més efectiva. Com que la qüestió del règim ja trontolla, l'Olena ha volgut afegir a l'àpat les seves postres preferides. Formatge fresc, sucre, farina, ou i panses. Es barreja tot plegat i es fregeix en un oli suau. S'aconsegueix així una capa cruixent i un interior cremós. Els sirniki són unes postres populars a Ucraïna, Bielorússia i a l'oest de Rússia. L'Olena les prenia de petita. El queso fresco, muy rico de calcio, es muy, muy bueno para crecimiento, para niños, sí. Mis padres me han preparado. Este sí.
Ja només falta muntar i amanir l'escalivada. S'hi pot posar all, com es faria aquí. En canvi, l'anet substitueix el julivert. Abans de servir-lo, el fajol es barreja amb una mica de mantega. L'àpat es completa amb una amanida verda. Ens hem esperat fins a la tarda per assistir a una classe de gimnàstica rítmica. Als cursos de la Nina i l'Olena hi ha nenes de diferents nacionalitats, un fet normal si es té en compte la procedència tan diversa dels habitants de Lloret. Mare i filla han traslladat a la Costa Brava part del bagatge cultural que representa el seu país. En aquest cas, amb la convicció que l'esport pot ser un nexe d'unió tan efectiu com ho és el menjar.